Al Vallès Oriental hi viuen gairebé 10.000 persones amb algun tipus de discapacitat. La seva inserció laboral és un dels passos més importants per a la inserció social, però trobar una feina, sobretot per a les persones amb discapacitat intel·lectual, és molt difícil. Al Connexió Vallès Oriental d'aquesta setmana us presentem la feina que 3 entitats vallesanes fan dia rere dia, un pas per a la inclusió social de les persones amb discapacitat. Segons assenyala el Comitè Català de Persones amb Discapacitat, basant-se en dades de l'Institut Nacional d'Estadística, 9 de cada 100 espanyols tenen algun tipus de discapacitat. Per tant, la discapacitat no és un element tan minoritari com a vegades pot semblar. El 36% de les persones amb discapacitat no poden realitzar les activitats bàsiques sense ajuda, però la majoria del col·lectiu pot tenir un treball amb algun tipus d'adaptació. Al Vallès Oriental hi havia l'any 2006 poc menys de 10.000 persones amb algun tipus de discapacitat, segons dades de la Generalitat. A la nostra comarca, la xarxa LISMIVO treballa per la seva integració. La inserció laboral no és fàcil, però és especialment crua per les persones amb discapacitat psíquica. Segons dades del Departament d'Acció Social i Ciutadania, l'any 2006 hi havia a Catalunya més de 40.000 persones amb discapacitat psíquica i més de 64.000 persones que patien una malaltia mental. Els dos col·lectius representaven el 27% del total dels discapacitats. Un primer pas per a la seva integració es va produir l'any 1982 amb l'aprovació de la Llei d'Integració Social dels Minusvàlids, la LISMI. La norma obligava totes les empreses amb més de 50 treballadors a tenir un 2% d'empleats amb alguna discapacitat. Des de la seva aprovació, s'ha multiplicat per 3 el número de persones amb discapacitat que accedeixen al mercat laboral. Tot i així han passat molts anys i la integració dels discapacitats continua sent un repte, un desafiament gairebé inexpugnable en temps de crisi. Les persones amb discapacitat ho tenen difícil per trobar una feina i així fer un petit pas diari per la seva normalització. Es troben amb les pors i el rebuig, voluntari o involuntari, de moltes empreses. Només 36 de cada 100 discapacitats treballaven a Catalunya l'any 2006, una xifra molt inferior en el cas dels discapacitats intel·lectuals. Costa molt de trobar perquè vaig estar un any buscant feina. El garriguenc Josep Ramon Moro ha buscat feina durant molts anys sense èxit. Ara hi ha una crisi econòmica, però el seu problema per trobar una feina no és conjuntural. Les crisis venen i van, però la seva dificultat continua. Sí, molts. Portava 13 o 14 anys buscant feina i no havia anat a moltíssims llocs. I com que tenia el problema que no tenia moltes pors, por de fracassar, del rebuig de la gent, tot això, doncs anava molt nerviós, molt parat i anava a les entrevistes i a la que feien 3 o 4 preguntes ja em deien que ja em trucarien i em feien marxar, i no anava a molts llocs i no m'agafaven. Perquè a molts llocs, ara que veuen que tens algun problema, alguna discapacitat que han d'estar una mica per tu o que ha de donar una mica de problema, ja no t'agafen. En Josep Ramon, com la Gemma, han fet un curs d'inserció laboral a la Fundació Apadis, situada a les Franqueses. L'entitat va néixer fa 15 anys per donar respir a les persones amb discapacitat i les seves famílies a través d'activitats d'oci. Amb el temps, Apadis ha ampliat les seves línies d'actuació. Han arribat a la conclusió que per la normalització social de la discapacitat cal formació i preparació laboral. Des de fa 5 anys, la Fundació du a terme un curs d'inserció laboral i participen unes 15 persones. L'Antonio Peláez és el preparador laboral. Todos los usuarios que tenemos están en empresa ordinaria y lo han conseguido a través de un curso de inserción laboral que se hace en el centro. Un cop acabada la formació, es fan pràctiques en empreses ordinàries. Bona part dels usuaris troben una feina. Tot i així, el preparador laboral de la Fundació és molt crític amb el paper de les empreses. No les considera preparades per a la integració del diferent. La empresa que normalmente contrata a un tipo de usuarios así es porque está obligada por la LISMI, entonces le viene un poquito impuesta. Hay alguna empresa
que no necesita cubrir por el ISME y suele ser gente pues, que tiene algún conocido, que tiene algún familiar con discapacidad y está más sensibilitzada, però no és lo normal és que és per obligació. Després de més de 10 anys buscant un lloc de treball, en Josep Ramon ara està content. Vaig fer 3 mesos de pràctiques a una empresa de les Franqueses que es diu Aupla Ibèrica, que és allà on treballo ara, que ja fa gairebé un any que treballo allí. Bueno, les pràctiques van anar bé i em van contractar. Treballa en una empresa fent neteja, té un contracte indefinit i espera passar-s'hi molts anys. La Gemma Blanca és una afectada per la crisi econòmica. Tenia un lloc de treball, però va ser despatxada. Ara, després de passar per Apadis, treballa en una empresa de Cardedeu com a repositora. Valora molt positivament l'ajuda dels seus companys. Amb l'altra feina que he tingut no t'ajudaven, cosa que en aquesta sí, i tu ho agradeixes realment. Segons asseguren des de la Fundació, la majoria de persones troben feina com a auxiliars o bé en treball en cadena. Ells no poden tenir responsabilitat d'una feina, però sí que poden assumir feines on hi hagi algú que els pugui supervisar i els pugui anar indicant. Poden ser tot tipus de feines, des d'administratiu, des d'ordinador, des de recursos humans, des de producció, però sempre i quan sigui una feina relativament rutinària i hi hagi algú que els pugui supervisar. Per exemple, tenim gent a l'Hospital de Granollers i poden fer feines des d'arxius, que és anar repartint a millor un arxiu, gent que està a recursos humans introduint nòmines o a millor gent que estan portant els carros del menjar. A ver, tenemos 5 personas en el hospital, en diferentes empresas de la zona pues hacen normalmente trabajos de manipulados, de almacenaje, es este tipo de trabajo que pueden hacer. La Tània González fa 3 anys que treballa a la residència Can Jordan de la Garriga. Reconeix els seus nervis durant els primers dies de feina, però després s'ha integrat bé. Va començar fent llits i ara també prepara esmorzars i les taules. La Tània dona i rep l'estimació dels usuaris del centre de la gent gran. Anava donant ja abraçades, ja quan comença ja la setmana ja comencen, a ver cuándo viene la Tania para darles los almuerzos i vull dir que ja comencen ja a conèixer, no? I llavors ja es posen ja al seu puesto i bé. Per facilitar la inserció laboral i el bon resultat del procés, de tant en tant els usuaris dels programes es reuneixen amb l'equip de la Fundació per exposar les seves experiències. Es troben amb el preparador laboral, una treballadora social i una psicòloga. La trobada és positiva perquè permet fer aflorar les tensions o els problemes que sovint són compartits. La Fundació de les Franqueses assegura que el 95% dels seus usuaris han trobat una feina adequada a les seves necessitats. Assenyalen que la inserció és positiva si el lloc de treball s'adapta d'alguna manera a les necessitats de l'usuari. Si la Fundació Apadis ha fet tot un itinerari formatiu i de seguiment per garantir l'accés dels discapacitats al mercat laboral, una altra entitat vallesana ha decidit crear línies de negoci amb finalitat social que donin sortida a les necessitats d'aquestes persones. És la cooperativa Pindep Ronçana, que com a Apadis també va néixer per facilitar la integració social de les persones amb discapacitat, en aquest cas l'any 1993. El seguiment de les normatives de suport als discapacitats, l'assistència terapèutica, les activitats de lleure, la sensibilització social i el suport i assessorament a les famílies són algunes de les seves línies de treball. Però un dels valors de Pindep és generar recursos econòmics per afavorir així la inserció. Sinó que per garantir els recursos a la dependència es necessiten recursos econòmics i els havíem de generar, perquè si depens de subvencions arriba un moment que si es tallen tanques l'activitat i nosaltres ens estàvem jugant el futur dels nostres fills i dels nostres associats i dels xavals en general amb discapacitat. Llavors vam apostar per muntar aquest model empresarial per el que comporta de transparència i de col·laboració i d'implicació de les famílies.